Us explicàvem en els titulars que també serem en directe a Granollers, on hores d'ara s'està fent la inauguració del Festival Fantàstic. El nostre company Dani Agudó ho està seguint en directe. Dani, una inauguració amb un cercavila, amb una cercavila molt especial. Sí, Clàudia, ja ho veieu en imatges, el drac de Granollers està ballant davant del cinema Edison, l'acaben d'encendre, un drac de Granollers que ha vingut des del centre de la ciutat fins aquí al cinema Edison en cercavila, amb molta gent que el seguia fins al cinema Edison per donar el tret de sortida a aquesta 12a edició del Fantàstic Granollers, el festival de cinema fantàstic i de terror de la ciutat. Una 12a edició que començarà en breus instants, després d'aquesta ballada del drac de Granollers, amb la primera projecció. Abans es faran els parlaments inaugurals davant de la pantalla del cinema Edison i es farà la primera de les projeccions. En total, des d'avui fins al 26 de novembre, fins diumenge, durant aquests 6 dies, es podran veure fins a 6 llargmetratges en aquest fantàstic Granollers. També s'hi podran veure diferents curtmetratges i s'hi farà activitats paral·leles. Un festival que ja ha arribat a la seva 12a edició i que aquesta vegada ha tingut el drac de Granollers com a principal protagonista, amb aquest inici que ha fet venir a molta gent del centre de la ciutat fins aquí al cinema Edison. Aquí darrere meu hi ha molta gent expectant per començar a veure la primera de les projeccions que s'hi faran. Un festival, com dèiem, que durarà fins diumenge amb 6 projeccions, amb 6 llargmetratges, també amb curtmetratges i activitats paral·leles.